Una de les primeres qüestions que ens vam plantejar és que aquest concepte de Smart City és un concepte que s'entén prou bé i es desenvolupa en l'àmbit arquitectònic i també en l'àmbit tecnològic, però la pregunta era i què té a veure amb l'educació? O sigui, com ho podem realment relacionar amb el camp educatiu? Per tant, el que s'ha fet ha estat un esforç per relacionar-ho i per fer-ho vam anar a parar. Un dels resultats potser més importants de la línia 8 dedicada a les Smart Cities en aquest entorn tecnològic i també educatiu ha estat el centrar l'èmfasi no només en aquesta ciutat intel·ligent, sinó en la seva pròpia ciutadania. Nosaltres pensem, i també s'ha vist en les conclusions del panell que hem tingut d'experts ara, que la clau perquè una ciutat sigui intel·ligent és dotar i empoderar a la seva ciutadania amb estratègies, amb mecanismes, amb recursos perquè pugui fer un ús molt significatiu i realment pugui treure benefici de tot allò que la ciutat li ofereix. Aquesta potser ha estat una de les claus i també potser destacar un dels conceptes que ha destacat l'arquitecte en cap de l'Ajuntament de Barcelona, que ha estat una visió de les ciutats del futur com una gran metròpolis de barris, en les que la tecnologia sí que tindrà un paper important, però la clau sempre seran les persones.